Després de la llarga etapa de David Lobo al capdavant de la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau, aquest diumenge la formació cooperativista va escollir el seu relleu. Serà un vell conegut de la direcció verda, Jordi Gaia, que va ser el màxim dirigent tècnic just abans de Lobo. D'aquesta manera, Gaia tindrà el repte de mantenir l'excel·lent nivell demostrat per la colla en els darrers anys i del que va ser protagonista en els seus inicis, ja que els primers castells de vuit van arribar encara sota el seu mandat. La veritat que ficar-se ara, doncs sí que la colla és un caramel, no? Tal com ho ha deixat el David. És un repte molt bonic, però també és una responsabilitat immensa. Estem, segurament han sigut els millors anys de la història de la colla i hi ha un canvi important i llavors és bonic ficar-s'hi, però no deixa de ser un repte importantíssim. De la mà de Gaia, els de la camisa verda també estrenaran president en la figura de Frederic Arias, que substituirà en el càrrec a Raúl de la Fuente. I on les coses també semblen estar encarrilades és als Xiquets de Tarragona. Els matalassers escolliran cap de colla el segon cap de setmana de gener i amb el termini per presentar candidatura ja tancat, l'única que opta a encapçalar la colla és la liderada per Roger Pairó, qui va ser cap de colla entre els anys 2010 i 2015, les temporades amb millors resultats de la història de la colla, quan va esdevenir colla de gama extra. Si no hi ha sorpreses de darrera hora, Pairó, que rellevarà Alfredo González, compartirà candidatura amb la nova junta directiva que encapçalarà com a president Oriol Oliver. També durant el mes de gener haurien d'escollir cap de colla tant la Jove de Tarragona com els Xiquets del Serrallo. Els Liles ja van celebrar una assemblea a finals de novembre on Jordi Alomar va oficialitzar la seva renúncia i estan a l'espera de que en la propera es pugui presentar alguna candidatura.